Hola, amants de l'art digital. Telegarden és una instal·lació telerobòtica que permet als internautes veure i interactuar amb un jardí remot sembrat amb plantes vives. Consisteix en un jardí que es manipula a distància a través d'un telerobot. El robot podia executar dos tipus d'accions simples: plantar una llavor i regar-la. A més, estava equipat amb un dispositiu multitasca que permetia un accés simultani a diversos internautes. S'enregistraven les ordres i eren ràpidament aplicades les unes després de les altres. S'hi podia plantar, regar i monitoritzar els brots mitjançant els moviments suaus d'un braç robòtic industrial. Concebut el 1994, va ser desenvolupat el juny de 1995 a la Universitat del Sud de Califòrnia i presentat al llarg de l'estiu a les principals exposicions internacionals d'art i tecnologia digitals, entre elles SIGGRAPH 95 a Los Angeles. Va començar a funcionar en línia el 1995. En el seu primer any, més de 9.000 membres van interactuar amb aquest jardí. Quan l'equip d'Arts Electrònica va veure el Telegarden de l'artista, escriptor, inventor i investigació de robòtica nord-americà Kent Goldberg a SIGGRAPH 1995, durant la fase de preparació i construcció del primer centre Arts Electrònica, va tenir clar que volia portar aquest treball al centre. Així, des de setembre del 1996, Telegarden va ser traslladat a Linz, Àustria, al Museu de Mitjans Digitals del Centre Arts Electrònica, on va romandre en línia les 24 hores del dia durant 9 anys fins a l'agost del 2004. El jardí té forma circular i creix dins un recipient metàl·lic d'uns 50 centímetres de profunditat amb un diàmetre d'uns 2 metres i format amb nombroses plantes, flors com petúnies, bujacs, així com llegums, raves, albergínies i tomàquets, al centre del qual hi ha un robot, únic administrador i supervisor d'aquest parterre florit. El robot està sempre preparat, amb el seu braç giratori, per executar les ordres dels jardiners repartits per tot el món. Tots els internautes connectats al lloc web el podien veure a través d'una càmera CCD. Per tenir cura del jardí, de fet, no cal desplaçar-se personalment al lloc on està situat. L'únic requisit és un ordinador equipat amb una connexió a internet. Navegant al lloc web de Telegarden, és el propi jardí el que entra al domicili d'aquests usuaris, proporcionant-los informació i instruccions sobre el seu estat i cura, així com orientant els usuaris, si així ho sol·liciten, en la pràctica general de la jardineria. En aquesta imatge s'hi veu un gràfic del braç robòtic capturat des de dalt i al costat la imatge real de la part del jardí visible gràcies a la càmera de vídeo situada a l'extrem del braç robòtic. Quan es fa clic a qualsevol punt del gràfic, el robot es desplaça fins a la posició indicada per l'usuari i pren una instantània que al cap d'uns segons és visible en pantalla pel sistema. Aquesta exploració a distància del jardí i la possibilitat de publicar un comentari són interaccions obertes a tots els usuaris, inclosos els convidats ocasionals. No obstant això, per a aquells que decideixen convertir-se en membres de Telegarden, les oportunitats d'acció i de participació augmentaven. El registre d'una adreça de correu electrònic personal atorgava drets d'accés a la comunitat de Telegarden i la possibilitat de gaudir dels privilegis que oferia. Privilegis pràctics relacionats amb la cura del jardí, com ara seminaris, drets de rec, seguiment del creixement de les plantes i avantatges de caràcter tècnic lligats a la producció de la imatge visual del jardí. Els membres podien, a més, comunicar-se entre si, intercanviant informació i comentaris sobre el jardí o altres temes, gràcies a un sistema de xat especial
anomenat Willig Skuur, que fomenta aquest diàleg. Hi havia dues maneres d'interactuar-hi. La primera, mode actiu, es vigila i es té cura de les plantes. La segona, mode passiu, es veu al jardí i se segueix l'evolució de les plantes. Goldberg va voler que els internautes motivats passessin de la simple observació a la participació activa, per tenir d'aquesta manera accés a la plantació, a regar, a la transmesa de missatges i a la consulta de les dades personals sobre els altres membres connectats. El procés era molt simple. N'hi havia prou d'entrar les dades i esperar a rebre la contrasenya. L'únic que demanava Goldberg, a canvi, era que l'internauta intervingués amb la major atenció possible. A diferència dels autors de certs peer-to-peer, Goldberg va intentar responsabilitzar la seva comunitat. Va deixar que administrés totalment el telejardí. L'artista tenia previst intervenir només una sola vegada cada 6 mesos. Va esperar que els internautes procuressin regar bé les plantes i no fer-les malbé. Era possible, per exemple, aixafar-les fent un zoom al màxim. Si un membre no respectava el jardí, si, per exemple, deixava que la seva planta s'assequés, era automàticament exclòs de la comunitat. La creació d'aquest jardí manipulat a distància per control remot responia principalment a 3 objectius. Primer, integrar elements naturals i orgànics amb robots, font d'investigació i estudi de Goldberg. Segon, crear una obra d'art en la interacció de bellesa natural i tecnològica. I tercer, crear una comunitat electrònica en la que els internautes es poguessin reunir i interaccionar en un ambient real. Per a Ken Goldberg, la problemàtica d'aquest projecte residia en l'estudi de la manera de construir un sistema fiable que pogués funcionar les 24 hores del dia i interactuar amb milers d'usuaris en temps real. Per a Goldberg, Telegarden és un model viu d'interaccions socials de petits planetes, un petit planeta l'organització del qual es basa en la combinació de diversos factors tecnològics, informàtica, robòtica, internet, telepresència i orgànics, la vegetació. Per activar la seva interrelació, un nombre gairebé il·limitat de persones, navegants de la xarxa de tot arreu del món, es reunien a Telegarden i interactuaven amb l'objectiu comú de fer que el jardí visqués i creixés. Aquest és el tipus d'evolució que faltava a Mercury Project, la primera instal·lació interactiva fruit de la investigació robòtica de Goldberg, a la qual l'artista va aplicar el potencial d'internet per permetre la manipulació telerobòtica d'un entorn remot. Ken Goldberg, professor d'enginyeria i artista, va unir robòtica i arqueologia a The Mercury Project, el primer projecte que permetia a qualsevol usuari d'internet alterar un entorn llunyà, el laboratori de Los Angeles, mitjançant un robot teledirigit. L'usuari deixava el paper d'espectador passiu i la interactivitat, més gran o més petita, esdevenia una de les característiques clau. El projecte va estar operatiu 7 mesos, des de l'1 de setembre del 1994 al 31 de març del 1995 i va rebre més de 2,5 milions de visites. Els navegants eren convidats a desenterrar objectes continguts en una caixa plena de sorra que simulava una excavació arqueològica. Malgrat la innovadora concepció de posar una obra d'art robòtica a disposició de múltiples usuaris les 24 hores del dia en temps real, el projecte va resultar insatisfactori per als creadors, ja que l'objectiu era descobrir objectes simples preestablerts. Una cerca que, com a fi en si mateixa, va mostrar tots els seus límits en la repetitivitat de les accions i la previsibilitat del resultat. Mesos després d'haver elaborat Mercury Project, Ken Goldberg, amb l'ajuda de Joseph Santaromano i d'un equip d'estudiants i d'investigadors de la Universitat de Berkeley,
va introduir un element incontrolable, no programat, un component orgànic, plantes, i va crear un telejardí anomenat Telegarden, inspirat pels projectes dels anys 60 de comunicació amb la naturalesa i per les preocupacions ecològiques i de les biotecnologies als anys 90. Aquesta teleinstal·lació permetia als internautes observar i cultivar un jardí variat, fer-se responsables dels seus actes i pertànyer a una veritable microcomunitat. El telejardí, que va demanar 9 mesos d'investigacions, es va instal·lar en un primer moment a la galeria Fisher, on va atreure un gran nombre de públic. Segons l'artista, el juny de 1996 s'hi havien enregistrat 7.000 membres, s'havien enviat més de 600.000 demandes de moviments al telerobot i s'havien comptabilitzat més de 2 milions d'entrades, una mitjana de 5.000 accessos per dia. Al setembre de 1996, l'obra es va transferir a l'entrada de l'Arts Electrònica Center de Linz, on va romandre un any abans de ser desmuntada. Actualment, Telegarden està desmuntat i només en queden els senyals documentals sobre un servidor. Només se'n pot consultar algun arxiu a la web. El robot estava connectat a internet i es podia observar el jardí a través de dues càmeres. Amb les seves petites eines, el robot, controlat a través de la xarxa, podia col·locar llavors a terra i els mateixos usuaris s'encarregaven de regar les plantes diàriament. Amb el temps, la comunitat de Telegarden va créixer fins a superar els 10.000 membres. Els pirates informàtics el van atacar, de vegades amb èxit, van aconseguir inundar el jardí. Però la comunitat de Telegarden sempre hi va ser present i va ajudar amb contramesures. Els membres de Telegarden de tota Europa també es van reunir diverses vegades per celebrar reunions reals a Linz. La interfície va ser concebuda per assolir tres objectius essencials: oferir un maneig àgil, ser prou atractiva perquè els internautes tinguessin regularment ganes d'ocupar-se de les seves plantes i ser el més fiable possible, és a dir, evitar les penjades informàtiques i els eventuals atacs de sabotejadors. Aquesta interfície estava fragmentada en 4 zones. A l'esquerra, l'internauta trobava un diagrama ortonormal de 400 caselles sobre el qual podia localitzar fàcilment les tasques verdes, en un to clar les llavors que havia sembrat ell mateix i en un to més fosc les que havien plantat altres participants. Les blaves eren els llocs regats i les vermelles els altres jardiners connectats. Al centre s'hi veia la imatge de la càmera amb uns punts negres sobreimpresos que indicaven les llavors ja plantades. A la dreta hi havia una barra de zoom que permetia apropar-se i allunyar-se de les plantes. A sota hi havia 9 botons que permetien accedir a diferents funcionalitats: regar, plantar, opció, xat, etc. Cada internauta tenia dret a plantar 3 llavors. La primera li era atorgada després de dur a terme 100 accions sobre el web, la segona després de 500 i la tercera després de 1.000. Per plantar, l'internauta havia de trobar un emplaçament lliure i prémer el botó Plant. Aleshores, li apareixia el següent missatge de demanda de confirmació: estàs a punt de plantar una llavor a la teva ubicació actual. Aneu amb compte de no plantar sobre altres plantes. Plantareu una llavor de Phlox. Premeu Planta aquí per plantar la llavor. Una vegada acceptada la petició, el braç baixava, cavava un forat i dipositava una llavor, el tancava i regava la zona. Per a regar la llavor plantada, l'internauta només havia d'alinear la càmera sobre la zona desitjada i prémer el botó Water. Prement el botó Options, l'internauta podia escollir les eines de comunicació, la resolució de la càmera, la llum i el contrast, etc. Totes les informacions eren meticulosament registrades a l'URL,
cosa que permetia que l'internauta les trobés fàcilment cada cop que visités la pàgina. N'hi havia prou a emmagatzemar l'adreça en la llista dels favorits del navegador. També era possible consultar en aquest menú d'opcions totes les operacions de plantació i de rec efectuades anteriorment. La tecla Aerial permetia una vista aèria de la instal·lació per poder comprovar l'estat general del jardí. En un primer moment, l'internauta tenia la impressió d'ocupar-se d'alguna cosa irreal, com una mena de Tamagotchi, però progressivament se n'adonava que el jardí era real, que formava part d'una comunitat autònoma i que les seves accions tenien repercussions. Per a molts dels participants, el jardí esdevenia més un lloc de reunió i de conversa que una nova manera de fer jardineria. Es van idear dos mètodes per incitar el diàleg i trencar l'atmosfera glacial de la xarxa. El primer, que va ser concebut per a posar en contacte participants desconeguts, per exemple, amb l'internauta responsable de la planta que estava més a prop de la llavor que un altre internauta acabava de plantar. Per començar el diàleg i tenir accés a les informacions personals de qualsevol participant, n'hi havia prou a fer clic sobre el punt vermell que el situava després d'haver seleccionat el seu nom sobre la vista de la càmera. El segon procediment va ser inventat perquè tots els participants poguessin prendre part en una discussió col·lectiva. Per a beneficiar-se'n, només calia anar a l'espai de Village Chat, un fòrum que permetia llegir i enviar missatges. És important subratllar que aquestes operacions podien ser efectuades al mateix temps que es navegava pel jardí. El jardí, caracteritzat per estar situat de forma estable en un lloc i per tenir una lenta dinàmica biològica de creixement, és confiat per Goldberg a Internet, mitjà de comunicació omnipresent, la velocitat del qual garanteix el flux continu i constantment actualitzat d'informació. I això és exactament el que les plantes necessiten per viure. Diverses persones que les atenguin amb regularitat i amb tenacitat, procés facilitat en poder-ho fer còmodament des del propi ordinador. Dos són els modes de comportament típics de la navegació a la xarxa. La recerca d'informació concreta a la qual es vol arribar el més aviat possible i un navegar sense un objectiu ben definit, un vagar sense rumb d'un lloc a l'altre que acaba perdent-se en l'infinit munt d'informacions que circulen per la xarxa. A aquestes dues actituds es contraposa l'ètica de Telegarden, que fa que l'usuari torni una vegada i una altra al mateix lloc, seduït per l'atractiu de participar en l'insòlit cultiu a distància d'un jardí i poder comprovar les conseqüències de les seves accions. En la indispensable interacció entre usuari i jardí es basa el segon dels objectius que persegueix l'equip de Telegarden, fer que els usuaris s'adonin que no estan sols a l'hora de cuidar la instal·lació viva. A Telegarden, les persones prenen consciència de la presència electrònica dels altres mentre s'involucren en l'objectiu comú de cuidar les plantes, interrompent els seus clics d'un lloc a un altre. Si la navegació sol ser impersonal i fa invisible la realitat que hi ha altres usuaris connectats al mateix lloc, Telegarden intenta reduir aquesta sensació de solitud. Es limita a conscienciar els seus usuaris de com la web pot ser utilitzada alhora per diverses persones. La instal·lació només té sentit en la mesura que és una comunitat de navegants que col·laboren junts, agrupats al voltant d'un entorn. L'estat d'autogestió en què es troben intenta intencionalment fer-los responsables de les eleccions, enfrontant-los als problemes d'una comunitat virtual, per exemple, els actes de sabotatge. Aquest petit jardí esdevé un referent pel qual creix l'afecte en el qual hi ha altres membres que expressen aquests mateixos sentiments i amb els quals es poden fer noves amistats. La voluntat de construir una cosa junts reforça el vincle de comunitat que s'ha creat. Aquest compartir genera tota una sèrie de dinàmiques de socialització
intercanvis i moments de complicitat. Aquesta nova comunitat dedicada a la jardineria s'adapta als seus temps, reflecteix la seva pròpia època tecnològica cultural i actua fent ús de les eines que la distingeixen, les tecnologies de la informació i la robòtica. El contacte amb la Terra passa per un ratolí, una pantalla d'ordinador i internet. Tot i que es perd el plaer sensorial derivat de la manipulació directa, la finalitat de Golver no és fer de Telegarden un substitut de la veritable jardineria, sinó al contrari, presentar-la com una alternativa vàlida, un incentiu per al redescobriment d'aquesta pràctica. La simbiosi original establerta entre robot, internet i natura és interpretada irònicament per Golver. Ens diu, un jardí està pensat per ser un refugi de la tecnologia. Els robots estan pensats per anar a llocs perillosos, llocs on no volem ser. Així que enviar un robot a un jardí és probablement l'aplicació més absurda de la telerobòtica. L'anomenada intel·ligència col·lectiva flueix conjuntament en un únic executor, un sol braç corresponent a centenars de ments. Steven Gettner comenta: quan es veu el robot físicament, sens dubte sembla que està viu i sap el que està fent. Tanmateix, simplement respon a una intel·ligència col·lectiva que existeix en molts llocs diferents. Dos caps són millor que un. Imagineu-vos si en teniu milers. Els jardiners de Telegarden conreen amb el ratolí, però el resultat és un autèntic jardí, completament natural i en contínua evolució. Com hem dit, hi creixen flors i verdures comestibles, com ara tomàquets i raves, i també hi circulen insectes. El jardí té les seves pròpies exigències que s'han de respectar. L'entorn ha de mantenir una temperatura constant i una il·luminació regular composta de llum solar, així com de llum produïda artificialment per làmpades durant una durada de 15 hores al dia. També és necessari un manteniment periòdic, deservar, podar i transplantar quan el creixement es torna massa dens. Cada 6 mesos és indispensable una substitució completa del sòl, operació que, d'una banda, facilita el control dels components mecànics de la instal·lació que, inevitablement, es desgasten i, de l'altra, permet la millora dels aparells informàtics. L'actuació directa sobre el terreny d'una plantilla d'assistents és inevitable, perquè el conjunt d'accions activables a través d'internet que pot dur a terme el robot és limitat. Davant d'aquesta obra han sorgit dues actituds. El grup d'escèptics, que no es creuen que les ordres que s'imparteixen a distància siguin en realitat les que preveuen el jardí, i un segon grup d'escèptics que han plantejat el dubte que el jardí no existeix realment, que només és una imatge transmesa. Golver ha respost a aquests dubtes fent-los un objecte de reflexió. Ha convertit les acusacions, que podrien haver donat lloc a polèmiques estèrils, en una anàlisi del coneixement a distància examinat en les seves diverses implicacions. Segons l'artista, els interrogatoris filosòfics han de ser paral·lels a l'evolució tecnològica. Ens diu, a mesura que el telescopi i el microscopi van plantejar qüestions epistemològiques que van inspirar el mètode del dubte de Descartes, les càmeres web i els sistemes telerobòtics a internet suggereixen un nou terreny epistemològic. Golver ha batejat telepistemologia a aquest subgènere del metaconeixement. Com sabem el que sabem quan la nostra percepció està mediada tecnològicament? Sobre aquest concepte, Golver ha publicat l'estudi The Robot in the Garden, que recull una sèrie de contribucions de filòsofs i d'historiadors de l'art i científics. Llegim: estem entrant en una era de la tele. Tenim teleconferència, teletreball i telepresència. Fins i tot els nens en edat preescolars tenen teletubbies.
La performance d'aquest projecte no residia en l'experiència de la jardineria, sinó més aviat en la telejardineria, és a dir, en l'experimentació de la vida mitjançant mètodes artificials. Cada internauta podia cultivar la vida a través de la pantalla del seu ordinador, cosa que planteja qüestions d'ordre filosòfic. La cita de Voltaire, "Cal que cultivem el nostre jardí", no és pas innocent. Amb la telerobòtica i la telepresència, assistim a una descentralització dels humans en relació amb la seva activitat. Les persones ja no són simplement un aquí de l'ésser, a Dasein heideggerià, sinó en un altre lloc de l'ésser, un Dorksein postdigital. Nosaltres podem controlar una activitat més enllà del nostre camp tradicional d'acció, destruint tota noció de distància, de frontera i d'especialitat. La presència física ja no és una necessitat.